Molt bé, doncs bona tarda. Bona tarda a tots i benvinguts en aquest Saló dels Atlants del Real Cercle Artístic. Avui amb un altre dels projectes que ara estàvem parlant amb el seu president, amb en Darío Lartoa, de la Fundació SETBA, d'una història que va començar, era el 2011, més o menys, quan ens vam trobar. Sí, una miqueta més joves. Bé, doncs ara permeteu avui la presentació d'aquest primer fotollibre que fa la Fundació SETBA, que és Brians, Mujeres Invisibles. El primer fotollibre, com us he dit, de la Fundació SETBA és el resultat d'un projecte fotogràfic titulat Traspassant l'Objectiu, organitzat per la Fundació SETBA a la unitat de dones del Centre Penitenciari de Brians 1, a Sant Esteve de Sesrovires, i dirigit per l'artista i activista Marta Fàbregas Argall. Mostra com la fotografia pot esdevenir una eina d'empoderament per a dones internes en centres penitenciaris de Catalunya. Deixeu-me agrair l'assistència del senyor Armand Calderó, secretari de Mesures Penals, Reinserció i Atenció a la Víctima del Departament de Justícia, i que ha estat una peça clau en el naixement d'aquest projecte Traspassant l'Objectiu. I també a Àngels Torres, del Departament de Drets Socials, també una persona important en aquest projecte. Presentarem a les persones com a ponents que tenim avui a l'estrada, a l'escenari, com la Dolors Bassa, a qui li donem la benvinguda, psicopedagoga, és consellera de Treball, Afers Socials i Famílies, a Laura Gálvez Raín, coautora i fotògrafa documentalista, benvinguda també, Camila Oliveria, coautora i participant del projecte Traspassant l'Objectiu, que ve molt ben acompanyada avui, benvinguda, i com no, Cristina Sempere com a directora de la Fundació SETBA. Crec que tenim avui un projecte perquè pugueu gaudir d'aquesta tasca tan important que s'està fent des de la Fundació SETBA. I ara, abans de donar pas a l'estrada que facin aquesta ponència i aquesta presentació d'aquest fotollibre, primer visualitzarem un vídeo. Traspassant l'Objectiu és un projecte de fotografia participativa organitzat per la Fundació SETBA i dirigit per l'artista i activista Marta Fàbregas al Centre Penitenciari de Brians 1, a Sant Esteve Sesrovires, que compta amb el suport del Departament de Justícia de la Generalitat de Catalunya i de les empreses Panasonic i Marc Martí. La formació artística té l'objectiu d'apoderar a les participants i impulsar el seu costat més creatiu. Se'ls proporciona un nou llenguatge expressiu, crea sinergies i complicitats entre les participants a partir del treball en equip, reflexionen sobre el paper actual de la dona, el feminisme i la igualtat, alhora que aprenen coneixements sobre el funcionament de la càmera i el retrat en la fotografia. L'acte de clausura del projecte de la tercera edició va coincidir amb el Dia Internacional de les Dones. L'acte va consistir en una enganxada col·lectiva al pati de la presó dels retrats fets per elles mateixes durant el taller. Aquesta acció pretén canviar la imatge de l'espai, transformant el mur del pati en un record positiu d'elles mateixes, perquè una imatge val més que 1000 paraules. Bé, bona tarda, bon vespre a tots i a totes i gràcies per haver vingut avui a la presentació d'aquest fotollibre i a les 4 preguntes, 4 qüestions i el debat que plantejarem referent a la reinserció. Vull agrair també, com s'ha dit abans, al president de la Fundació SETBA i al secretari de Mesures, que és una persona totalment implicada amb el que és la inserció, que té clar que projectes com aquests a les presons no és només el bé individual que fan a cada una de les persones que hi hem passat, sinó el bé col·lectiu
que fan a nivell de societat. Jo volia dir que a nivell d'aquest projecte els vaig conèixer per casualitat a la Fundació. Ahir va fer 5 anys que entrava en una presó, per tant vaig estar primer a Madrid, després vaig estar aquí i a la presó de Puig de les Basses, on vaig estar a prop de Figueres, vaig conèixer la Camila. Érem companyes en el mateix mòdul i per tant vam compartir moltes hores juntes. Llavors ella va passar a Brians i aquí és on va començar aquest projecte de fotografia que la Fundació SETBA portava a terme. Per casualitat, un dels dies, el primer dia jo crec que era que presentàveu el llibre amb una exposició de la Marta Fàbregas, que avui no ha pogut assistir i per tant és la persona que portava a terme aquest taller. Doncs al saber que hi havia la Cristina, al saber que era un tema relacionat amb la presó, m'hi vaig acostar i vaig quedar impressionada. I els hi vaig dir, vaig quedar impressionada primer de quina manera la Marta, i després la Cristina ho explicarà, de quina manera la Marta potenciava l'art que pot tenir moltes persones. Penseu que a la presó passem moltes hores sense fer res, moltes hores havent de pensar internament i externament i per tant l'art ajuda al que deia el reportatge aquest. Jo quan me vau passar, Cristina, aquest vídeo, aquest petit reportatge, em vaig fixar en una cosa que surt, que potser, no sé si ja heu fet incidència, però hi ha un moment que surt la cel·la buida. Aquella cel·la buida que té aquest contrast amb aquestes fotos que vau penjar en el pati de la presó, és el que representa la feina d'aquest fotollibre, és el que representa l'esperit del que volem demostrar avui. No sé, jo vinc com a ponent per presentar-los en elles són les protagonistes d'avui, per tant, jo crec que la primera, Cristina, perquè ens expliquis una mica la feina que feu com a fundació, el per què aquesta relació amb la presó i el per què amb l'art especialment. Si et sembla, et passo la paraula perquè puguis explicar-ho. Gràcies, Dolors. En primer lloc, gràcies per estar aquí. Per nosaltres és important, per la Camila també. I la Fundació treballa per a contribuir a la transformació d'aquesta societat a través de la cultura i creiem fermament. I a més ens ho veiem cada dia en els nostres projectes que això no és una utopia, que això és una realitat. I vull explicar una mica com va començar tot això. Nosaltres en el 2018 vam fer una exposició a la Model en la que em va ajudar moltíssim l'Àngels Torres i parlant amb l'Àngels Torres ella em va parlar d'una persona que és en Calderó. I quan vam conèixer en Calderó, tu vas ser la persona que em vas dir qui ho necessita són les dones que estan a presons, que són les grans oblidades d'aquest sistema penitenciari. Això, Dolors, tu ho has dit 1000 vegades, un cop has sortit de la presó, que realment les dones estan invisibilitzades a la presó. Vam recollir el guant que tu ens vas llançar i ens vam adonar que tenies absoluta raó. Quan hem entrat hem vist que hi havia tal necessitat, això també ho explicarà la Camila, però Camila dice una frase que a mí me encanta, que el proyecto fotográfico fue como un oasis en medio del desierto, un vaso de agua. I això és el que fa la cultura. La cultura salva. Estic convençuda que tu t'has salvat durant aquest temps, ens salva en moments d'usos de la vida i la gent amb cultura pot fer moltes coses i pot arribar molt més enllà. La cultura és una eina molt poderosa i aquest projecte és això, és senzillament donar una eina a dones que tenen a vegades poques probabilitats. Unes a vegades deien, sempre somos las mismas las que estamos dentro. O sigui que la vida a vegades és així. Se sent? Sí. La Cristina, pels que no la coneixeu, compagina la seva carrera artística amb ser gestora cultural. I això es nota en els projectes que tira endavant.
Ella té diferents exposicions, ha fet amb galeries com la Sala Parés, la Galeria Jordi Bernades de Barcelona, té obra a Testimonis de la Caixa, a la Fundació Vilacases, a la Fundació Banc de Sabadell, i fa 10 anys que estan a la Fundació SETBA organitzant i, per tant, produint projectes culturals. Tenir aquesta perspectiva artística jo crec que li dona aquesta excel·lència professional a la feina i, per tant, quan ella parla dels seus projectes, quan parla dels projectes de la Fundació, quan parla amb les internes que han entrat en el projecte, sempre diu aquestes paraules que us acaba de dir, que la cultura salva. I és real, la cultura salva i l'art, no, Cristina? Totalment. L'art, la cultura, sempre ens ajuda, no? I m'agrada que expliquis això de l'excel·lència professional i de que a vegades a l'art o als artistes se'ls veu una mica com poc responsable socialment. I nosaltres estem intentant que molts d'aquests artistes, com la Marta Fàbregas, que exposa la seva obra a fires internacionals, que la representa de les millors galeries de Barcelona, que és la Pigment, o sigui, que un dia pugui estar en una fira a Miami i l'endemà pugui estar a Brians. I això per mi és molt, molt important. I això també tens molta tasca tu mateixa, no? El ser artista has apropat que d'altres artistes puguin venir i fer projectes per la Fundació, com deies, com la Marta Fàbregas. Si et sembla, ara passarem a la Laura. La Laura és de Frankfurt, es va graduar en fotografia el 2019, per tant fa 3 anys, felicitats, i es va especialitzar en la creació i reflexió fotogràfica. Ella explora molt els temes d'autoreconeixement personal i introdueix noves tècniques com són les mutacions. Ens expliques una mica, Laura, primer què representa per tu la fotografia, què fas amb la fotografia i si creus que se'n pot viure de la fotografia, que abans en parlàvem? Bueno, moltes gràcies, Dolors, per la presentació. Jo ara mateix a la fotografia m'hi dedico de manera fent encàrrecs, sobretot amb la Fundació, dins del projecte de Traspassant l'Objectiu i amb altres projectes de la mateixa Fundació SETBA. I responent a la teva última pregunta, jo veig complicat ara mateix dedicar-se plenament a la fotografia, donat que l'oferta és escassa i que el preu i el valor al final és molt llunyà. Però entrant també el que és la fotografia per mi, jo trobo que la fotografia és un mitjà de comunicació com pot ser qualsevol altre mitjà artístic i que està en constant evolució. Com que és una forma d'art molt jove, també està en constant transformació, en buscar un lloc, en buscar un llenguatge. Com que constantment consumim fotografia, també s'ha de trobar una manera nova de dir les coses a través de la fotografia. Sí, la Laura té altres projectes. De les seves inquietuds van néixer projectes com Ex Libris, que vares exposar a Manfre, i Sergi Mas, Comiat diferit, que vas publicar amb Anem Editors en forma també de fotollibre. Per tant, allò que trates, allò que és lluny, tu fas que quedi aproximat en el reportatge i a la fotografia i, per tant, el que deies, com una eina d'expressar clarament. Com és la teva manera de participar en aquest llibre, i com es fan aquestes fotos, que abans la Cristina comentava, la teva capacitat de captar les bones imatges i de captar allò essencial en una fotografia. Com ho fas en el llibre i què hi tens a veure? Amb el projecte de Traspassant l'Objectiu tenia la dificultat de mantenir l'anonimat de la gent que participava en el taller i també tenia la dificultat que al final el que més ens atrapa d'algú és la cara o el gest que fa o l'expressió. Llavors havia de trobar la manera de transmetre el que jo sentia que passava al taller, perquè tampoc jo participava, llavors havia de empatitzar molt amb el taller a través de l'espai, sobretot. Llavors, l'espai on es feia el taller era l'Antic Especial, llavors ressignificar-lo a través del taller en si i també amb la llum que entrava, que era una llum molt taronjosa, d'aquesta de la posta de sol, que és molt maca. Llavors, agafar aquests espais i aquestes llums i ressignificar
una mica l'espai en conjunt també amb les que participaven. Agafar el detall, el gest de la mà, el fet de deixar el barret a un lloc i no a un altre, cosetes així, anar mirant una mica el detall. I les dificultats per entrar a la presó, per fer aquestes fotos, quant de temps hi heu estat? Com ha anat el taller aquest en general que heu fet? Jo personalment vaig entrar a través de l'Institut d'Estudis Fotogràfics, vaig començar fent de becària el primer any i després ja vaig seguir, jo li vaig comentar a la Cristina que m'havia agradat molt l'experiència i que si necessitaven algú que comptessin amb mi perquè jo estaria encantada de col·laborar. I just la Cristina em va dir que ella també havia pensat de proposar-m'ho i llavors vam seguir fent edicions i la primera sensació que vaig tindre a l'entrar va ser de nerviosisme. Just abans de pujar a l'escenari, una mica el mateix de, ostres, he de donar la talla per fer-ho bé, per representar-les bé, de manera digna, de manera que elles s'hi vegin representades, no des de la meva visió, que jo vinc de fora i tampoc sé el que es viu a dins. Llavors, tindre molta consciència de fer-ho bé i molt respecte, sobretot. I és fàcil la connexió amb les internes a l'hora de fer el taller? Superfàcil. Superfàcil. És molt fàcil crear vincle, és molt fàcil apropar-t'hi, és molt fàcil també que agafin molta confiança i t'acabin explicant el nom dels seus fills i que t'expliquin de la seva vida i és molt fàcil i al final l'última sessió acaba plorant perquè és l'última vegada que faràs el taller amb elles. I ara tenim la sort que s'està tornant a fer, s'estan repetint internes al taller i he pogut retrobar-me amb algunes i fa molta il·lusió, la veritat. Aquesta és la part essencial de qualsevol dels projectes que es poden fer des de l'exterior i que entren a les presons. Amb l'art tothom es pot expressar, llavors és dels temes importants per poder expressar les teves pròpies emotivitats, els teus sentiments, i normalment hi dediques moltíssim. Llavors el que ha dit ella moltes vegades en un moment d'una sessió de fotografia, en un moment d'una sessió de pintura, en qualsevol dels altres tallers, produeix que t'obris, que expliquis el nom, que expliquis la teva vida o algun dels temes que generalment a la gent que estan com a monitors, com a educadors de la presó, no explicaries. Per això és tan important projectes com aquests. I ara, si us sembla, parlem un moment amb la Camila. La Camila Oliveira és mare de Sol, que l'heu vist aquí. Ella ve del Brasil, havia estudiat o va estudiar producció audiovisual ja a la Universitat de Mauá, coneix a la Marta Fàbregas i durant la primera edició del projecte, que era un projecte que es deia Traspassant l'objectiu de Brians 1. I de seguida li destaquen la seva actitud i el potencial fotogràfic. Jo haig de dir que, sense saber aquesta part, perquè va ser després de trobar-se amb mi, sí que puc dir que li destacava molt el dibuix i que quan estava a la presó amb mi, que no teníem la sort de tenir aquest taller, perquè és una presó d'homes només amb un mòdul de dones i per tant no hi ha aquest taller de fotografia, tot i que hi ha altres tallers, ens trobàvem en sessions i ens trobàvem en reunions i la Camila sempre tenia els colors a les mans, sempre tenia. Per tant, aquesta necessitat d'expressar-se en art sempre el tenia. Actualment estàs complint el 3è grau penitenciari aquí a Barcelona mateix i has acceptat participar en aquest reportatge mentoritzat per la Marta, que avui, com dèiem, no ha pogut ser aquí, i en el llibre hi ha fotos teves també, no, Camila? No sé si ens vols explicar una mica com et vas sentir descobrint fent el taller que explicava la Laura, com et vas sentir amb la fundació, amb la gent que venia i amb aquesta possibilitat de fer part d'aquest llibre i com et sents com a coautora del llibre, tu mateixa. Não sei onde começar. O dibuixo vai aprender adentro. Graças ai, me olvidei, em Barras, com Agostinho e isso. E é uma maneira de expressar-me porque não podia fotografar, não havia res, não havia como. E sim, sempre
que l'art te salva. E buscava, sempre buscando maneiras de sentir-me livre dentro, porque não sei se sucumbe a estar sempre al pati e embora as grises é muito limitante e eu mateixa não vou limitar-me mais que ao próprio espai. E sim, a fundação ha sido como o melhor regalo de todos aqueles anos. E foi a Marta apresentar-me a oportunidade de participar do livro, a fundação. Não sei, de verdade, ha sido a coisa como a pior coisa que ha passado na minha vida, pero que ha florescido de uma maneira molt bonica. Sí. Cristina, com fa que entreu a les presons i que porteu aquesta tasca social fent tallers a la presó i només ho feu a Brians? Ho hem fet a Brians i a Barràs i volem anar totes. Volem anar a Puig de les Basses, volem anar a Massanric, o sigui que la idea és que poder replicar el projecte a la resta de presons de dones, sempre de dones. Nosaltres vam començar en el 2018 amb centres educatius de justícia juvenil i aquest va ser una mica el punt inicial i el primer contacte amb el Departament de Justícia. I tot va començar ahir i amb el suggeriment del senyor Calderó. No sé què més voleu explicar de la vostra experiència amb el llibre. Jo crec que és important que tots compreu el llibre, que tingueu... Les imatges són molt maques, la veritat és que dona gust. Aquestes imatges que heu vist en el pati de Brians que pengen, són fetes a aquest taller o són de taller anterior? Perquè l'altre tema és com ens sentim de víctimes. Jo sempre explico, i a l'Amant i a la gent de justícia que hi ha per aquí, sempre els dic que quan estàs a la presó, quan ets dona a la presó, et sents 3 vegades víctima. Et sents víctima pel delicte del que t'han condemnat. L'hagis fet, no l'hagis fet, el que sigui, però estàs condemnada i, per tant, te sents víctima d'això. Et sents víctima de no tenir la família i l'entorn al costat. Per tant, és una segona victimització que els homes ho viuen d'una manera diferent. I per tercer, et sents víctima perquè voldries fer desenvolupament personal en molts temes que no pots. Per això és importantíssim l'art, i ho deia al començament, no? Per exemple, la Camila és el cas. Aquí hi ha altra gent que conec i que també havia estat amb mi, que treia l'art amb altres temes, amb temes de tallers de roba, amb temes de pintura. Per tant, és la manera més clara, i la Camila ho ha dit molt clar, de sentir-te lliure a dins de 4 parets tancades. Jo crec que aquest llibre és el símbol d'això, de la llibertat d'una gent que està tancada però que té la ment lliure. Llavors, aquest és el llibre que presentem avui, no? I que volíeu dir. Explica, Laura, el que vulguis. Us deixo la paraula perquè exposeu el que us sembli, que no hem preguntat i que, per tant, creieu que aquesta gent que estan aquí avui davant del llibre han de saber i han de saber del llibre. Doncs a mi m'agrada molt explicar que jo com a observadora al final tampoc soc participant directa del taller en si, sinó que faig una mica el muntatge, després faig les fotos i em quedo una mica a la distància. Llavors, quan van passant les sessions vas veient que es van transformant els vincles entre les participants i veus que realment gent que potser han estat compartint anys al mateix espai i que han estat anys potser esquivant-se als passadissos, de cop tenen un vincle diferent i es fa una sensació de germanor, de complicitat, em dona la sensació que l'art també és una manera d'entendre el que tens al costat perquè potser no tens els mitjans per poder explicar-ho d'una manera i llavors ho dius a través d'aquest mitjà, que pot ser la fotografia, pot ser el dibuix o pot ser tantíssimes maneres de dir les coses. I a mi faré una pregunta, amb el teu permís. A mi m'agradaria preguntar-li a la Camila amb el documental que surt al fotollibre
que què volies dir-nos amb els retrats de les teves companyes. Perdão, vais falar castelhano, que logo me imposa molde, estou aqui nervosa e é difícil. O comum de todas essas donas de los retratos são que denunciam violência machista. E temos um número muito alto, de 80% de todas essas mulheres que estão em cárcere, que declaram, não, que aponta distintas maneiras de violência machista que han vivido. E por ver como um número tão grande, que muitas vezes existe muitas que acabam delinquindo com a pareja ou por la pareja, e não sei, eu he visto como talvez um fator de reincidência que, não sei, por a parte do tratamento não ter esse convívio dentro, não vem como um possível ponto a tratar. E de alguma maneira, não pobre de mim, pero de alguma maneira tentar, não sei, curá-las e ver que isso não havia essa necessidade, desse apego emocional, que ela não tem que delinquir ou aceitar os maltratos para poder aceder essa lei de terceiro grau, porque havia companheiras, não, tia, aqui não vou dizer que me pega, porque logo eu não posso sair e não tenho outro sítio para ir. E é triste ouvir isso, que ela prefira sair e passar por algum tipo de maltrato físico, emocional, psíquico, qual seja, para ter algo de libertar. E não sei, eu he querido como, de alguma maneira, massagear essa carência que elas tinham, como tentando ensinar que elas tinham poder, mas não ensinar para vós outros, para elas mesmo, para que elas vejam que são mulheres fortes, que hostia, onde sabe, salido, mira que alguém ha visto algo em mim. Porque muitas vezes nem elas mesmas lo veem, e são mulheres como exemplares, sabe? Como de força, de personalidade e maneiras de não, há mil maneiras de ser exemplo. E bem, isso e incluso continuo com o projeto, quero fotografar mais companheiras, porque eu creio que é importante levantarmos contra isso. E é uma maneira de empoderarmos mesmo, de ensinar que de todo o mal se pode aprender, sacar algo, e não sei, é uma maneira de seguir. Lo que ha dicho Camila és que continuaràs fotografiant, que és el que volem. Volem que puguis fer una exposició. No pararé hasta conseguirlo, te lo digo. Pero una exposición ya de copias. Hemos hecho una exposición con Lumini, con el Festival a Sant Cugat, que vam enganxar les fotos en gran format, com fem a la presó, però ara ens fa il·lusió fer una exposició ja amb còpia fotogràfica, amb galeria o en espai cultural. No pararemos, hasta, ya te lo digo. Soy muy... I això que deies, a mi de les coses que més em van sobtar quan vaig arribar a Brians és els miralls. Sí, gràcies, Laura. Aquí en el llibre veureu que hi ha la reproducció d'un dels miralls que hi ha a les cel·les, que per, evidentment, normes de seguretat no són de vidre. Llavors aquest està molt bé, però vosaltres ho sabeu, estan molt ratllats i me'n recordo el primer dia em vaig mirar i una interna em va dir «Píntate el ojo». I li vaig dir «Impossible». I per això vam veure claríssim que el projecte de retrat era tan important, perquè millorava la seva autoestima, de sobte quan es veuen a través de la càmera, recuperen aquella imatge. Però no només és la imatge, que és important, no és gens frívol, és molt important, sinó també l'adquisició de coneixements.
Sempre explico una anècdota de l'última edició. Teníem una participant, la Consuelo, una dona analfabeta, però que quan va acabar el projecte ens va dir que ja sabia com hi va retratar el seu net i lo haria con luz cenital y plano americano. Això és empoderament. Sí. Per tant, la fotografia ha sigut això, no? Per vosaltres, per les tres, una manera d'empoderar les dones i donar visibilitat a allò que a vegades diguem les dones invisibles, que no ho som i que són visibles en tot moment, no? Gràcies per la vostra feina, gràcies a la Fundació per la feina que feu, gràcies per aquest llibre, que és meravellós. Quan veieu les fotos veureu que és impressionant com es poden treure aquestes fotos de l'energia de cada un d'elles. Per tant, Laura, molt ben aconseguit, i Camila, sort, i segur que podem fer aquesta exposició, que hi serem totes. I gràcies a tots vosaltres d'haver vingut, i ara només us queda mirar aquest llibre tan preciós.